El nostre grup es diu Llei Science i som la Maria, el Jorge, el Martí i jo, l'Oriol. El nostre nanorobot soluciona el problema de la calúcia. Hem triat aquest tema perquè hi ha homes i dones que són calbs i no s'agrada ser-ho. El nostre nanorobot és esfèric i al seu interior hi ha un fàrmac que activa el folicle pilós i afavoreix que el cabell creixi més ràpid i més fort. El fàrmac l'hem representat amb aquests botons blancs. Per fora, l'estructura del nanorobot serà similar al de les membranes cel·lulars, de manera que els nanorobots podran travessar fàcilment la pell del cap. Els nostres nanorobots estaran en un xampú anticalvície que es dirà nanofutur. La gent es posarà el xampú al cap i amb el massatge al cap entraran fins al folicle pilós. Utilitzant el xampú, ja la gent no haurà d'anar a clíniques de tractament i deixaran de ser calbs.